segur que tornaran com records impresos dins d'una memòria, idees preses al calaix de la consciència que et donaran el valor, la força immensa per reprendre el teu viatge allà on un dia es va quedar aturat el somni. Gotes que cauen del cel, poemes d'amor sincer, gestos i noves mirades i lliures per poder fer allò que ens fa estar bé.